ara que anàvem molt i anàvem amb una dinàmica bona, a la millor ha estat dolent per nosaltres, però són coses que no, no podem evitar nosaltres, no ho podem saber. Home, quan diuen que quan les van bon bé no s'han de tocar i ara és quan millor estaves aquí. Jo, eh, uh, fins que no tornem, no ho sabrem, però sempre va per carregar piles, però en principi diria que era un mal moment, perquè estàvem en bon moment. Per tant, és que va que va bé, millor no tolero. Crec que és aquí creixent i estava millor que mai, i ha estat un poc trastada aquesta aturada, però bueno. Ja ho veurem, fins que no tornem, no ho sabrem com, com l'ha quigut. No? Mm. Jo reforçaria un organitzador en el centre d'escamp. Un organitzador. Recta, no... la... Sí, però hi ha la que l'arreta, què sé jo, que, que l'expulsi, no tingui una il·lusió, o, o, li passi algo, que ho fem? Jo són de l'opinió que havien d'haver mantingut, per exemple, en Salva Sevilla, almenys un altre any, almenys un altre any. Perquè era el, visionari de, de, de joc, entens? Tipo Ibagaza, tipo aquest. Jo fitxaria qualque cosa en mig d'esquiam, en mig centre i qualque interior fitxaria. És, és la posició que més milloraria. Perquè eh, me fa gràcia aquesta pregunta perquè quan van començar la Lliga jo era des que pensava que me faltava gent per tot, no? Me faltava gent per, tot, per totes bandes, saps? I ara pues, s'està demostrant que m'han de tapar un pot la boca perquè els resultats eh, com anden i seguir eh, la sensació que dones que no estaven tan malament com molts pensàvem, no? Però eh, crec que una de les coses principals damunt d'això, és que hem tingut un parell de circumstàncies que m'ho han anat sorprenentment de favor. Per exemple, en Galarreta tan aviat, tu m'he dit que estigui sense en Galarreta fins al mes de gener que era no predís, mm. no? Era evident que necessitàvem qualcú. Que anava a tornar a bé, no? Que per és que estàvem molt recuperat, estem tema de molt bé, era un jugador que anava que no amb massa, i totes aquestes coses, eh, el descobriment d'en Copete, que ha estat una cosa també espectacular, no sé si és això deportiva, bueno, eren un parell de factors que no, no, no consideràvem i que en el futbol d'Ullars tot te surt tort i en aquest cas en tingut un parell de coses que no comptàvem amb elles, positives, a favor, mm. i que m'ho anat, anat molt bé. Jo sí que fitxaria qualque una mica però. Més que res, no perquè no tinguem gent, sí, crec que hi ha qualque per això que podem millorar una miqueta. Hem d'anar pas a pas. El primer és aconseguir matemàticament la solució. Després ja veurem anar en tranquil·litat. Vamos, és la meva opinió, però de, després de, de l'any passat eh, ja s'ha aquesta, perquè s'ha demostrat, per exemple, que el problema no, no era eh, els jugadors, era el sistema que s'empleava, m'entens? Que jugàvem amb quatre defenses, tal i qual, eh, i, de, i dels de 38 partits n'hi havia 35 o 36 que, que mos van a fer gol. I ara, pues, per fer molt gol, pues, eh, han de jugar. Crec que tenim equip per no passar pena. Ja tema Europa i tot això eh, ho deixaria anar. Però bueno, el futbol, eh, el, futbol mai se sap. El tema que fa una bona dinàmica i si vas creixent i coses que no t'esperes passen. Jo en aquest moment crec que nosaltres estan, eh, en aquest moment per això que estem, crec que la nostra m'apareix. Jo no crec que se'n vagi ara. No crec que se'n vagi a la millor final de temporada, sí, però també moren de posar, per exemple, en el seu lloc, no en el puesto dels mallotinistes, en el seu lloc. Clar, si ell guanya, diguem que sigui 3, i ve un altre equip on hi dona 10, què has de fer? Li has de rompre la seva carrera futbolística. No li parlo igual que en el Lí, m'entens? hi que ja ens ho diuen mos ho va enrotllar. Què costa un descens de segona divisió? Troc que en aquest moment, eh, prescindir de aquí, seria un cop per tota sa afició i per aquí per ara mateix molt dur i que podria tenir unes conseqüències molt negatives. Eh, uh, en canvi, com sempre hem de mirar de, de quin top ens estan parlant, sí que crec que equip està bé, però d'això que no, que no n'han sobrats, tampoc, no? A base de moltíssim d'esforç, aconseguim resultar, lluitant molt, no mos sobra res, mm. i crec que tocant aquestes peces claus, ara, ara, en aquest moment seria, seria un error. És a dir, jo no t'he dit l'any que ve, eh, temporada nova, que em podríem parlar, en aquest moment troc que seria una, una guina batada per ser equip, saps? Mm. Jo m'agradaria que no els venguessin, troc que seria un error, ara quan, tots estan parlant de, de duros, i sí, te molt de duros, sí. potser no se pot dir que no. Eh? no. no. Home, la Copa eh, va o oh, anirà segons els resultats que ara, que ara s'adonin, no? Però hem de recordar, per exemple, la Copa que van engonyar, eh, els primers partits ho van passar molt malament, però molt malament, m'entens? I mira, i van arribar a la final i la van engonyar, no aquesta. Però allò que ve ara diuen, no, me centraria en la Lliga, no sé què. No crec que tirar una competició i perdre sigui positiu per res, saps? Ara si me diguessin, no, és que hem de jugar jo què sé, la Champions, que mirem aquell any l'equiparro que tenien, quasi si va costar de sempre, que allò sí que era una exigència brutal. I jo, a veure, diu dimecres, diu a, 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 tope de nivell, no tenies plantilla suficient, però a la Copa del Rei no dic que no hagin de sí que, però no la tiraria de cap manera, sí que m'il·lusiona. Sempre un mallorquinista que no li donés la Copa no pot ser un bon mallorquinista. Saps què passa? Que jo també era d'esperar de, de que la propietat hauria de ser mallorquina, no? Però se va demostrar que sa pròpia Mallorquina, si dura mig any més, desapareix a Mallorca. Entens? Entonces arriba un moment que dius, bueno, me dóna exactament igual de on vengui. És qüestió de que a Mallorca sigui lo, lo que nosaltres sentim. Entens? I jo m'és igual. Ara, que hauria de tenir, per exemple, un representant que ara no és públic, que fos mallorquí, que, que se donés a conèixer, que, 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 representàs el mallorquinisme, a lo millor sí que hauria de ser així. Ara, la propietat, bueno, Pues, jo, després de veure el que va passant amb els mallorquins, pues, jo em considero que està bé com està, m'entens? perquè m'ho ha tret del Ha, parat l'equip eh, a, a, a zero de dubtes, uh, tenen beneficis, han fitxat ara bons jugadors, que, que, que poden demanar més. Com diuen, que si se pilota t'entra, tot va bé. Però sí que està clar que m'agradaria uh, a tots que, que el sentiment mallorquí estar un poc més present, sobretot tenir, uh, això ja ho hem xerrat altres vegades, tenir un president uh, que, que acompanyats l'equip, que donats la cara, que fos la veu del mallorquinisme, qualcú important per mallorquinisme, doncs pues està clar que ens agradaria, però bé, Uh, crec que aquesta gent ha de fer coses bones i coses dolentes, però al final el tema uh, podem estar agraïts amb molt, amb moltes coses, no? Així com estava el club quan van arribar a la deuta que via, havia, sí, sí. me'l van baixar a segona vez després de 40 anys, sí, també s'ha de recordar sí, sí, això. Sí, sí. <laughs> però bé, estem així com està ara i quan van arribar no té punt de comparació. O sigui, per jo el principal és això, mm. uh, estic, estic, content de la seva gestió en general, de les seves llums i ombres, però sí que m'agradaria una miqueta més de, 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 de mallorquinisme dins, dins el club, que m'ho representaria, sobretot un president, encara que fos institucional, que, que un poc més el sentiment mallorquinista. No? Això sí, crec que m'agradaria a tots. Sí.